I sostenibilitat de la sostenibilitat social de la Diputació de Barcelona. En primer lloc, per donar-nos la benvinguda a aquesta nova jornada, escoltarem a la senyora Alba Barnosell, és la diputada delegada en funcions de polítiques d'igualtat. Molt bon dia, senyora Barnosell. Molt bon dia i moltes gràcies. Benvinguts i benvingudes a tots i a totes en el que és, com sabeu, la quarta edició d'una escola d'estiu de l'Àrea d'Igualtat i Sostenibilitat Social de la Diputació de Barcelona, que ha volgut posar en el centre la transformació, la capacitat d'innovació, de canvi i de millora social de les entitats municipals, dels municipis i de les diferents entitats que també treballen en el territori, amb accions i polítiques de proximitat. Avui, amb aquesta sessió i al llarg de tota la jornada, posarem la mirada a la transformació que hem de fer totes les administracions, entitats i sobretot els recursos i serveis que posem a disposició de tots els ciutadans i ciutadanes per ser més inclusius, garantint l'accessibilitat i les oportunitats a tothom. Per això aquesta taula rodona porta el títol Accessibilitat i el dret a entendre i vol reflexionar i reflexionaran els ponents i els convidats entorn del repte que suposa a què garantir el dret a l'accessibilitat i sobretot el dret a entendre i el dret a comprendre de la ciutadania que s'adreça per qualsevol via a les nostres administracions públiques. L'accessibilitat cognitiva i l'accessibilitat universal són un tema clau per garantir la inclusió i la igualtat d'oportunitats de totes les persones, independentment de la seva llengua, de la seva edat o bé de les seves capacitats físiques o intel·lectuals. Per tant, és un dret fonamental, individual i una responsabilitat i un repte col·lectiu necessari per garantir la inclusió i la igualtat de totes les persones independentment de la seva condició i la seva capacitat per entendre i comprendre el seu entorn. Només d'aquesta manera podrem realment fer efectiu aquest dret a l'accessibilitat universal que ha de poder ser present cada dia i en tots els àmbits de cadascun dels nostres municipis, per ser realment municipis inclusius. Tenim moltes normatives aprovades, d'altres que estan per aprovar. Però quins són els reptes reals que ens trobem en el dia a dia i que tenim des de les administracions públiques i també entitats i institucions per fer realment efectiu i que aquest dret sigui real? D'això en parlarem i en parlaran en aquesta conversa. Gràcies a tots els que ens esteu seguint i a totes, a tots els tècnics i tècniques que heu organitzat aquesta magnífica escola d'estiu i, sobretot, avui, gràcies als ponents que heu acceptat participar i posar amb les vostres experiències i el vostre coneixement i la vostra professionalitat al servei d'aquesta conversa. I gràcies, Núria de José, sempre per conduir-nos magníficament. Endavant.
Moltes gràcies, diputada. Durant aquesta sessió que ara comencem parlarem d'accessibilitat i igualtat d'oportunitats, ho deia ara mateix la senyora Barnosell, perquè són elements importants per a una societat realment inclusiva. Començarem amb una taula rodona sobre l'accessibilitat i el dret a entendre. L'accessibilitat universal, ja reconeguda per llei, ha de poder arribar a tots els municipis. Un element essencial és el dret a entendre, de manera que les comunicacions de les administracions i del conjunt de la societat han de ser accessibles absolutament per a tothom. En parlarem de tot plegat amb tres persones que són expertes des de diferents disciplines i des de diferents mirades, l'acadèmica i la de les entitats socials. Començo presentant-los al senyor Daniel Guasch Murillo. És doctor en enginyeria electrònica per la Universitat Politècnica de Barcelona amb menció de doctor europeu. Des de l'any 2001 és professor al Departament d'Enginyeria Telemàtica de la Universitat Politècnica de Catalunya, així com director acadèmic de la Càtedra d'Accessibilitat de la Universitat Politècnica de Catalunya des de l'any 2005 i coeditor de la revista científica internacional Journal of Accessibility and Design for All. També els presento a la senyora Mar Forment Fernández. És professora de la Facultat de Filologia i Comunicació de la Universitat de Barcelona i membre del grup de recerca Estudis del discurs acadèmic i professional. És la vicedirectora de la Càtedra de la Universitat de Barcelona i la Diputació de Barcelona Comunicació, Clara, dedicada a les aplicada a les administracions públiques i investigadora del projecte El dret a entendre la comunicació tributària, anàlisi i clarificació del discurs emprat en els procediments de recaptació. I finalment també els presento al senyor Romà Javier Pérez, ja l'estan veient, és llicenciat en Psicologia i Antropologia per la Universitat de Barcelona i és especialista en accessibilitat universal i cognitiva. Ha realitzat també estudis de màster i doctorat vinculats a la intervenció social. Actualment és responsable de l'àrea d'accessibilitat cognitiva del DINCAT, coordina la xarxa d'entitats d'accessibilitat cognitiva de Catalunya i és membre de la red estatal d'accessibilitat cognitiva de plena inclusió. Molt bon dia a tots tres, Marc, Daniel, Romà, gràcies per acompanyar-nos aquest matí. Començo a fer-nos una pregunta per tots tres, conjunta. En la seva opinió, quins són els reptes que té actualment l'administració pública en matèria del que parlàvem ara, del dret a la comprensió i també del dret a entendre? Marc Forment, què n'opina? Bé, bon dia a tots i sobretot moltes gràcies per convidar-me a participar en aquesta taula rodona i també a tots els assistents per acompanyar-nos aquest matí. Jo, com que sóc la primera, m'ha correspost a mi iniciar el torn de paraula, voldria començar recordant a totes les persones que ens escolten el paper importantíssim que té l'administració al llarg de tota la nostra vida, des del moment en què naixem, quan els nostres pares s'acosten al registre civil per inscriure'ns, fins al moment en què morim. En tots els fets vitals més importants de la nostra vida, quan ens casem, quan ens divorciem, quan comprem una casa, quan demanem un grau de dependència, quan demanem qualsevol prestació important, rellevant o no tan important, una mica més petita a la nostra vida, l'administració hi és i nosaltres hi hem de parlar, hi hem de conservar, hi hem de conversar. Aquest és un fet. Aquesta conversa amb l'administració durant un temps llarg ha estat bàsicament una conversa mitjançant documents escrits, mitjançant notificacions que potser rebíem a casa a través del correu, però com sabeu tots, aquesta comunicació cada cop més és una comunicació que va cap a l'àmbit digital i, per tant, ja ens comuniquem amb l'administració d'una altra manera, quasi de manera irremediable, no? Mitjançant altres canals. Aquest és el context. Ens hem de comunicar amb l'administració al llarg de tota la nostra vida i cada cop més l'administració ens porta a fer servir mitjans de comunicació menys personalitzats, més a través de seus electròniques o de webs. Quin crec jo que és el repte que té a hores d'ara l'administració en aquest sentit? El repte és justament el contrari, és a dir, el repte té un gran repte comunicatiu que és el repte comunicatiu personalitzat, és a dir, interactuar amb cada ciutadà, amb cada col·lectiu, gairebé com de manera personalitzada, tenint en compte quines són les seves particularitats i les seves especificitats. I a més d'aquest repte comunicatiu personalitzat, té dos reptes més. La comunicació de l'administració cap al ciutadà ha de ser accessible
i sobretot, i això és la part que a mi, de la que jo sé una mica, ha de ser entenedora. Per què? Perquè de res serveix que tinguem molts documents al nostre abast o moltes dades al nostre abast si nosaltres ens hi apropem a aquests documents o a aquestes dades i no entenem res. I de fet, és així. No entenem res i hi ha molts informes que demostren que l'administració no es comunica de manera entenedora amb els ciutadans, siguin quines siguin les seves característiques. Com que esteu molt sensibilitzats amb aquesta qüestió, jo us recomano que mireu, si no ho heu fet fins ara, un informe que va fer una consultora que es diu Prodigioso Volcán a l'any 2021, específicament mirant si l'administració parla de manera clara als col·lectius vulnerables. I aquests experts d'aquesta empresa van analitzar 25 tràmits que habitualment fan aquests col·lectius, tràmits que van des de la sol·licitud del bo de l'electricitat com a la sol·licitud d'una beca menjador. I les conclusions són bastant clares. Aquesta anàlisi es fa des de quatre punts de vista, que són l'accessibilitat, la usabilitat d'aquests tràmits, el llenguatge i el disseny. Doncs bé, les conclusions són que un 20% d'aquests tràmits no són accessibles, que és un percentatge gran, però és un 20%. Un 28% d'aquests tràmits té un disseny una mica defectuós, però un 72% d'aquests tràmits està escrit o redactat o explicat amb un llenguatge que no és en absolut entenedor. Per tant, el llenguatge es manifesta aquí com una de les principals dificultats que té el ciutadà, sigui quines siguin les seves característiques específiques, per entendre el que li vol dir l'administració. I llavors, què causa això? És a dir, si l'administració no es comunica de manera entenedora, que sembla bastant clar que no ho fa, això quines conseqüències té, no? I per què hauríem de canviar aquesta manera de comunicar-se tan poc clara? Doncs una conseqüència immediata és la desafecció de la ciutadania envers les seves administracions i també la pèrdua de confiança. Si l'administració m'està parlant i jo no entenc el que m'està dient, difícilment confiaré en els serveis que em pugui prestar i amb la seva, diguéssim, honestedat, no? I llavors els ciutadans cada cop són més conscients d'aquest dret a entendre de manera clara el que l'administració li comunica, i si no ho entén, el que fa cada cop més el ciutadà és queixar-se, i queixar-se en tots els nivells. Cada any, quan es publiquen els informes des de la Sindicatura de Greuges o des del Defensor del Poble o des d'altres institucions del mateix rang, del mateix nivell, apareixen contínuament referències a que les queixes dels ciutadans van en aquest camí, la impossibilitat d'entendre el que l'administració li està dient. I les recomanacions dels síndics és justament aquesta, diguéssim, intenteu fer aquests missatges més comprensibles, més entenedors. I no només es queixen els ciutadans, sinó que també es queixen els professionals, i amb això ja estic acabant, els professionals que ajuden els ciutadans a fer els seus tràmits, i conec bastants professionals que ajuden a ciutadans a fer tràmits tributaris, assessors fiscals, és a dir, experts en matèria tributària, també es queixen de que les comunicacions de l'administració cap al ciutadà no són entenedores i que, per tant, el ciutadà en aquest sentit es veu una mica indefens a l'hora de fer els seus tràmits. M'agradaria que les persones que ens escolten, que no pertanyen a l'àmbit tributari, que és el que jo conec una mica més, sinó que pertanyen a un àmbit social, no?, de drets relacionats amb el benestar social, etc., si després tenen ocasió, diguéssim, ens poguessin explicar problemes comunicatius que han tingut al llarg de la seva vida laboral, en el seu dia a dia, relacionats, vinculats amb el fet de que la gent no entén el que diuen els documents que els envien. Moltes gràcies, Mar. Ja ho veieu, en aquest cas, interpel·lació directa de la senyora Forment cap al públic que ens està escoltant. Si volen, saben que poden començar a respondre o a fer arribar les seves impressions a través del xat de la plataforma. Demanem ara la mateixa pregunta. Quins són els reptes que té l'administració pública en matèria del dret a la compensació i el dret a entendre? I li demanem ara que ens doni la seva opinió al senyor Daniel Guasch. Endavant, Daniel. Sí, molt bé. Moltes gràcies. Moltes gràcies a la Diputació per permetre'm compartir, no, amb tots vostès aquesta estona
i debatre una mica alguns dels aspectes que són realment importants, no? En aquest dret a entendre i sobretot també en aquesta accessibilitat. Jo crec que podríem focalitzar en tres reptes. Jo crec que el primer repte és justament entendre. Entendre el ciutadà i entendre la institució. No és senzill, ja que si no entenem a nosaltres mateixos i, a més, a la resta amb qui convivim, no? Tots els ciutadans, tot el sistema, tota la societat, difícilment podem començar a planificar un model de comunicació efectiu. Per tant, un primer repte és això, entendre's i, per tant, permetre també a veure com caracteritzem aquest usuari. No? Des de l'accessibilitat, tot sovint partim de tres premisses, no? De tres aspectes que nosaltres considerem importants. El primer de tots pot ser el més obvi, les necessitats. No? Què necessitem els ciutadans o què necessita la institució? Això és molt bàsic, molt primari i, evidentment, s'ha de tenir en compte. Però aquestes necessitats les hem de complementar amb què podem fer, les nostres capacitats o habilitats. En base justament amb aquestes necessitats i capacitats podem dir, esclar, això és molt racional, aquí podem tenir les raons per les quals estem actuant i d'aquí també podem treure la utilitat. Però ens falta un element que és molt important, no? I és el valor. Quin valor donem? I el valor ens apareix amb l'emoció, amb les emocions. I les emocions, justament, les podem preguntar als nostres usuaris, dient, escolta, quines aspiracions tens? Quines són les teves fites? Quins són els teus motius, el teu life motiv? I aquí, en aquesta combinació de raó, utilitat i emoció, no? Valor, és on nosaltres podem començar a conèixer i a entendre aquesta relació simbiòtica, no? De l'administració pública, les institucions i els ciutadans. El segon repte, a partir d'aquest primer, el segon repte per mi seria establir un model de servei que incorpori justament aquestes necessitats, aquestes capacitats i aquestes aspiracions tant de les institucions com de la ciutadania. I a partir d'aquí, desenvolupar-lo. Evidentment, doncs, justament, companya, les reflexions que feia fa un moment s'evidencia, no?, que de vegades el model que estem aplicant de servei, una de les seves prioritats és justament validar o garantir el seu funcionament. I això ens ho trobem, no? Quan trobem una documentació hi ha un munt d'informació amb preceptes legals que potser no entenc. O quan entrem en una plataforma, en una web, ens trobem un munt de processos que no entenem perquè me'ls estan demanant. Clar, tenen una raó de ser, és una raó tècnica, però aquesta raó tècnica, des del punt de vista del ciutadà, no es valora, perquè no m'aporta a mi informació, no m'aporta a mi coneixement. Per tant, aquest model s'ha d'orientar cap a l'usuari. I què és el que vol l'usuari? Almenys em plantejo, no? Què és el que vull jo? Primer entendre què se'm diu, evidentment, però també entendre què se'm demana. Igual que també, quin caminet he de fer? Quin caminet he de fer en el procés per arribar a assolir les meves fites, no les fites de l'administració? Clar, aquest punt, doncs, aquesta conjunció entre, podem dir, els interessos de la ciutadania i de les institucions, malgrat que podem coincidir amb unes necessitats matitzades amb unes capacitats, clar, en el moment en què es valoren, la percepció de cadascuna de les parts és molt diferent. En un cas pot percebre la fiabilitat, no? L'eficiència, en un altre cas es valora si s'estan assolint les meves fites. I això em porta justament al que per mi seria el tercer gran repte, no? I aquest tercer gran repte és actuar. És a dir, aplicar justament correctament aquests models. I això vol dir actualitzar o crear processos i actualitzar o crear productes, tecnologies. I això, evidentment, porta també a un punt important. I és que, evidentment, això ho fem per resoldre problemes que he identificat actualment. Però el que no pot ser és que creem nous problemes. Hi ha una frase de l'Albert Einstein que sempre m'ha agradat molt, és que la intel·ligència necessària per resoldre un problema ha de ser necessàriament superior a la intel·ligència que l'ha creat. I això ens porta a situacions en què, si no anem amb cura, per resoldre un problema en creem un altre, i aquest nou problema serà més complicat de resoldre, molt probablement, que l'anterior. I si només n'és un amb sort. De manera que podem entrar en una espiral
perquè un problema que podia ser solventable pel ciutadà es converteix en un problema realment irresoluble pel ciutadà. Solució, evidentment, n'hi ha. I ja ho apuntava justament la diputada en la seva intervenció inicial. Aplicar la normativa. Aplicar la normativa que tenim en aquests moments. Per què no l'apliquem de vegades? No? De vegades hi ha productes, hi ha plataformes, hi ha serveis que venen d'un històric, fa molt de temps que hi són, que han anat evolucionant, que han anat creixent, i fer remodelacions a vegades és complicat. O, de vegades, fins i tot en productes nous, plataformes noves, documents nous, no? El que ens trobem és justament que el personal no està prou format. Bé, però, si tenim en compte tota el que és la normativa, ho podem resoldre. Perquè, de fet, la normativa es basa en quatre factors importants. Almenys la flexibilitat. Una és percebre informació, saber operar amb ella, que el sistema sigui robust, que el servei sigui robust, en forma robust, i tenir en compte la comprensió per part del ciutadà d'aquest sistema. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Daniel. Escoltem ara en Romà Javier. Endavant. Bon dia a totes. En primer lloc, agrair que ens hagin convidat a participar en aquesta taula. I nosaltres ho fem des de DINCAT, que no es conegui. Som una entitat social, és una federació d'entitats de l'àmbit de la discapacitat intel·lectual que aglutina aproximadament unes 300 entitats de tot el territori català. I, no?, entitat que acompanya unes 40.000 persones amb discapacitat intel·lectual. En aquest sentit, no, com a federació, diguem-ne, representativa d'aquest col·lectiu, quan nosaltres parlem de la comprensió de la informació, nosaltres parlem, ho relacionem directament amb el que és l'accessibilitat cognitiva. Nosaltres és aquella accessibilitat relacionada amb com les persones processen la informació i les barreres que impedeixen aquesta fàcil comprensió d'aquesta informació. Només de forma molt breument, jo crec que és important, una mica per contextualitzar, ens agradaria situar aquest dret, no? Perquè efectivament és un dret, el dret a comprendre la informació, des d'una perspectiva històrica i legal. Per nosaltres, com a col·lectiu, el 2006 és un punt d'inflexió, no? És l'any en què apareix la Convenció de Drets de les Persones amb Discapacitat. Aquesta convenció, ja en el mateix preàmbul, en els principis generals, introdueix l'accessibilitat com un dels seus principis, però com a un dret clar, un dret transversal, perquè l'accessibilitat és aquell dret de drets, no? Jo crec que és important tenir clara aquesta idea, no? L'accessibilitat és aquell dret que permet gaudir i garantir altres drets, no? No és de pensar, doncs, en treball, cultura, educació, salut, etcètera, etcètera. Aquesta mateixa convenció dedica un article, que és l'article 9, a l'accessibilitat, i aquí sí que ja comença a aparèixer aquesta idea d'accés a la informació, és a dir, parla d'altres dimensions de l'accessibilitat, però apareix aquest, no? Com aquesta idea d'accés a la informació. L'article 21 també parla de llibertat d'expressió i d'opinió i accés a la informació. Per tant, aquí es comença com a consolidar aquesta idea, aquesta vinculació del dret a la informació, diguem-ne, o l'accés a la informació, a la comprensió, com a dret vinculat a l'accessibilitat. En aquest sentit, remarcar només tres coses que considerem importants, i és que, bueno, una ja l'he dit, és aquesta idea de l'accessibilitat com a dret clau, que jo crec que és important, aquesta vinculació entre comprensió i dret, és a dir, esdevé un dret, i un altre element que per nosaltres també és important, i és com, d'alguna forma, es defineix la discapacitat, no? a la convenció, que està molt vinculada o està estretament relacionada amb el que és l'accessibilitat. És a dir, la discapacitat d'alguna forma s'explica com, diguem-ne, com el resultat de la interacció d'una persona amb limitacions presumiblement permanents en el temps amb aquelles barreres de l'entorn degudes a l'actitud o altres tipus de barreres que impedeixin una participació en igualtat de condicions. Què vull dir amb tot això? Que realment ens ubiquem en un àmbit en el que el dret a la comprensió o que la comprensió es consolida com a dret. La Llei Catalana d'Accessibilitat en el 2014, tot i que no fa menció explícita a l'accessibilitat cognitiva, sí que parla de comprensió, quan defineix accessibilitat parla de
no? Condicions d'usabilitat i comprensibilitat. Per tant, la comprensió també esdevé o es consolida com en l'eix central de la forma d'entendre l'accessibilitat. I molt recentment, en el 2022, jo crec que és important també aquesta data, el Congrés espanyol, diguem-ne, modifica la Ley General de los Derechos de las Personas con Discapacidad per incorporar l'accessibilitat cognitiva, ara sí, de forma explícita, com a part indissociable de l'accessibilitat universal. Per tant, i una mica per tancar aquest part, més per centrar, per contextualitzar, nosaltres pensem que és important tenir molt clar, i que l'administració ha de tenir molt clar, que l'accessibilitat universal, quan parlem d'accessibilitat universal, parlem de la suma d'accessibilitat física, accessibilitat sensorial i accessibilitat cognitiva. Normalment, i en tenim molts exemples, quan es parla d'accessibilitat universal, doncs es fa sobretot referència a les primeres dues dimensions de l'accessibilitat. Pensem que és important doncs, tenir molt clar això. Des de la perspectiva del col·lectiu de persones amb discapacitat, no? I aquí ja vaig aterrant amb el que és la pregunta. Quan parlem, no? quan parles amb persones amb discapacitat intel·lectual i els preguntes per aquestes, no? quina idea tenen de l'administració, què representen, no? Amb què ho relacionen? Doncs efectivament ho relacionen amb una gran barrera, no? És a dir, amb algú, no? Amb quelcom difícil, amb la impossibilitat de poder elaborar tràmits, etcètera, etcètera, no? Si pensem, jo crec que això és important, i per això feia menció a la definició prèviament, si pensem que la discapacitat, segons Nacions Unides, resulta d'aquesta interacció de persones amb limitacions i barreres, resulta que l'administració està potenciant aquesta discapacitat. Això jo crec que és una idea central que s'ha d'entomar i s'ha de tenir molt clara. Que impedir, diguem-ne, una igualtat de condicions entre ciutadans per la seva capacitat, diguem-ne, doncs va en contra de la Convenció i representa una discriminació i tot el que ja podeu imaginar. Per tant, grans reptes, no? Jo crec que el principal és tenir molt clara aquesta fotografia, que ja s'ha comentat, entendre que comprendre la informació és un dret, i és un dret recollit per tractats internacionals com la Convenció de Drets de les Persones amb Discapacitat, que l'accessibilitat cognitiva forma part indissociable de l'accessibilitat universal, que cal entendre, és a dir, no, amb aquesta idea i entenent que l'accessibilitat és una condició prèvia per accedir a altres drets, o sigui, que, no, que és un dret i que és la condició prèvia, ens ha de servir doncs, per donar-li la importància que té i que l'administració no pot ser una barrera més. És a dir, que no pot ser que l'administració potenciï aquesta discapacitat i que no pot ser que l'administració discrimini, no? Perquè és el que està passant, en funció de les capacitats del ciutadà. En el gran repte, no? I això s'ha comentat, i és un repte com molt genèric, però jo crec que és el central, el gran repte és donar-li la volta a aquesta situació i capgirar aquesta situació. I, Romà, et demanem quin creus que és el camí que han de seguir les administracions precisament per capgirar aquesta situació? Aquest és un... Bueno, realment és una pregunta, diguem-ne, que ens portaria molt de temps, segurament, perquè hi ha com moltes dimensions que sobreposen i hauríem d'anar aterrant. Però donant-li, no, jo, a l'hora de pensar aquesta intervenció, no, he intentat com buscar una part segurament com més pragmàtica, a l'hora de... o un plantejament més pragmàtic. Jo crec que al final la clau segurament està en intentar identificar aquestes barreres de comprensió en els diferents entorns o contextos o àmbits relacionats amb l'administració. Jo, mirant com des de fora l'administració, no? L'administració entesa aquí, però com a ens molt gran. Com un tot. Com un tot, perquè realment ens centrem molt en la informació, o quan parlem de comprensió o comprensió de la informació, el que ens ve al cap aquesta informació escrita. Però realment hi ha altres àmbits relacionats amb la comprensió de la informació. Quan jo pensava en l'administració, davant meu veia, no? Pràcticament aquesta informació, veia tot allò relacionat amb els processos, és a dir, tots els passos que qualsevol ciutadà ha de seguir segurament per poder, i això també s'ha apuntat prèviament,
per poder executar un tràmit. Tot allò relacionat amb l'atenció ciutadana, és a dir, de persona a persona, i aquí parlaríem també d'una comunicació accessible. I després tot allò relacionat amb els entorns físics, i ara també ho relaciono amb el tema de la comprensió de la informació, perquè realment jo entenc que l'administració també disposa d'oficines d'atenció ciutadana, en entorns físics, espais físics, on la persona s'hi acosta, entra i de sobte rep un conjunt d'estímuls en forma de directoris, pictogrames, senyalística, etcètera, etcètera, que també cal saber interpretar correctament. Tant, diguem-ne, a l'hora de plantejar una intervenció, jo crec que és tenir molt clar, és a dir, que la mateixa administració hauria de fer com aquesta radiografia, tenir molt clar quins són els àmbits específics en els quals cal actuar i a partir d'aquí elaborar plans exhaustius i seriosos per incorporar mesures d'accessibilitat cognitiva. Si parlem d'una mica, de forma com molt sintètica, però per aterrar una miqueta més, si parlem d'entorns físics, doncs ja s'ha comentat, és a dir, es podrien fer avaluacions, igual que es fan auditories d'accessibilitat física, hi ha una normativa molt clara en relació a certes, diguem-ne, característiques que s'han de complir o requisits que s'han de complir per complir amb aquesta accessibilitat, doncs amb l'accessibilitat cognitiva cal també fer aquestes auditories i cal avaluar, diguem-ne, aquests entorns físics sempre des d'aquesta perspectiva. Pel que fa als processos, doncs exactament el mateix, identificar quins són aquests processos claus i indispensables pel ciutadà, avaluar-los, segmentar-los i a partir d'aquí poder fer propostes més accessibles utilitzant segurament o diguem-ne, mitjançant també la participació de persones amb discapacitat per fer proves de contrast, per verificar que siguin comprensibles, etc. També pel que fa a l'atenció accessible, doncs exactament el mateix. A vegades, per desconeixement, i és completament normal, hi ha moltes persones que desconeixen com adreçar-se a una persona amb discapacitat intel·lectual. No? Ens movem sempre en el món dels prejudicis, de l'estigma, de les falses creences, etc. Doncs és important també, i aquí es podrien fer formacions, com s'està fent ara mateix també, però es podrien fer formacions adreçades a persones d'atenció al ciutadà en el tracte correcte de persones amb discapacitat intel·lectual, no? Per parlar coses tan bàsiques com parlar directament a la persona, com no infantilitzar, com respectar el ritme de la persona, etc etc. I això també està relacionat amb una comunicació accessible. Tot el tema de la informació, doncs aquí sí que tenim pautes i normativa, com és, per exemple, la norma 1 de lectura fàcil. Per tant, aquí també es pot fer un esforç. Un tema que també per nosaltres és important, el tema de la participació, i amb això ja vaig tancant. A l'administració hi treballen persones amb discapacitat intel·lectual. Aleshores, no? Ja no tant des de l'administració cap enfora, des de l'administració cap endins, no? També és important el poder incorporar mesures relacionades amb l'accessibilitat cognitiva que puguin facilitar la participació en reunions de treball, etcètera, etcètera, de persones amb dificultats de comprensió. I aquí també es poden... És a dir, hi ha moltes coses. I ja per tancar, una mica per mi el gran... No, el camí que s'hauria de recórrer passaria per fer un bon diagnòstic, tenir molt clar quins àmbits, dedicar-li recursos i actuar en plans específics en cadascun d'aquests àmbits. Sobretot, incorporar la participació de persones amb discapacitat intel·lectual per tal d'acompanyar l'administració a fer aquest salt i a fer aquest canvi. Moltes gràcies. Preguntem ara a en Daniel Guasch. La Mar, de fet, en la seva intervenció inicial ja ens apuntava que cada vegada més les comunicacions de l'administració cap als ciutadans estan tendint a la digitalització i ella ens advertia dels perills que hi havia respecte a això. Però en aquest procés de digitalització, Daniel, quins aspectes o quines situacions s'han de tenir en compte, han de tenir en compte aquestes institucions per garantir el dret a la comprensió i com ha de ser el disseny d'aquests procediments de digitalització i qui creus que ha de participar en el codisseny? Sí, seré bastant conceptual, eh? Em surt la meva vessant acadèmica i voldria començar incorporant
un parell de conceptes i complementant, no?, totes les aportacions, no?, que ens ha estat fent el Romà. I ho faré amb una analogia gramatical, no? Doncs, escolta, si analitzem una frase, no?, una oració, tenim el subjecte i el predicat, i el nucli del subjecte és el nom. I per mi, no, el nom som les persones. Som les persones i les coses. Les coses entenem, no?, productes, entorns o serveis. I a la segona vessant, no?, que és el predicat. I el nucli és el verb. I el verb per mi són les accions que fem les persones entre nosaltres o amb les coses. A partir d'aquesta definició tan simple, tan minimalista, on entra l'accessibilitat, no? O on entra la inclusió? Doncs ens adonem que són matisos que afegim el nom o que afegim el verb, és a dir, són adjectius o adverbis. Per tant, són matisos que afegim a les coses, a les persones o a les accions que nosaltres fem. Tenint en compte això, hi ha una primera reflexió, i és que l'accessibilitat s'aplica sempre a les coses. L'accessibilitat l'apliquem a productes, entorns o serveis. Però, de fet, l'accessibilitat mai l'apliquem a les persones. Per què? Perquè les persones utilitzarem un altre concepte, que és el d'inclusió. Com ja he definit abans, no?, el Romà, l'accessibilitat per nosaltres és com utilitzem, com ens desenvolupem, com comprenem un entorn, un producte, un servei, de la manera més natural, de la manera més autònoma, de la manera amb seguretat, amb confort, amb igualtat d'oportunitats. Fins aquí perfecte, però actuem sobre les coses. Mai actuem sobre les persones. En canvi, quan parlem d'inclusió, estem parlant de persones. I quan parlem d'inclusió, estem parlant de que les persones participem. Però, a més, una participació activa. Una participació en la que nosaltres, a més, ho fem d'una forma equitativa, perquè, com ja he vist abans, no?, tots som diferents, cadascú de nosaltres tenim capacitats, aspiracions, necessitats diferents, i, per tant, participem activament d'una forma equitativa per assolir les nostres fites. I això és importantíssim, per assolir les nostres fites. No som només objectes que apareixen per allà al mig, sinó que realment participem activament per assolir les nostres fites. Amb igualtat d'oportunitats, però també de drets i també d'obligacions. A partir d'aquest petit punt, jo crec que hauríem de definir, per mi, tres grans paradigmes, no?, quan nosaltres ens enfrontem, no?, a com dissenyem el nostre servei, no?, quins són els punts claus. Jo crec que el primer paradigma és quin és el resultat que nosaltres volem obtenir. Típicament, el resultat del disseny és el propi producte, entorn o servei. Això és un paradigma. Jo crec que l'hauríem de canviar de manera que el resultat que nosaltres volem obtenir hauria de ser l'experiència que tindrà l'usuari a l'utilitzar aquest producte, aquest entorn o aquest servei. Perquè llavors el plantejament és completament diferent. De manera que aquesta cosa, aquest producte, entorn o servei, ja no és el resultat, sinó que és un punt intermig. És un resultat que s'obté intermig, on, evidentment, s'entén que no és l'objecte de disseny, sinó que l'objecte del disseny és l'experiència de l'usuari d'utilitzar-lo. A partir d'aquí, no?, ja hem introduït l'usuari com a centre. Doncs a partir d'aquí podem pensar també, escolta, i aquest usuari, com l'hem de tractar? Com participa? Com s'involucra? No? Tradicionalment, aquest usuari és un objecte d'estudi. És algú al que ens hi apropem. Escolta, vostè què en pensa d'això? Com amb les enquestes que estem sentint aquests dies, no? Vostè què en pensa d'això? I aquí s'acaba. Perdoni, aquí no s'ha d'acabar. El paradigma que hauríem de tenir en compte no és el de ser un objecte d'estudi. Hauria de ser el de participar activament com a co-creador en el disseny. Aquesta és una altra filosofia completament diferent, una altra vegada. I finalment, i això també és molt important, entenent que quan nosaltres definim el nostre model, no hi ha una norma i moltes excepcions, sinó entenent que les excepcions són la norma. Perquè a partir d'aquí podem personalitzar aquest concepte que sempre hem dit, no?, de que l'accessibilitat, difícilment podem anar al 100%, difícilment podem arribar al 100%, però sí que, escolta, si arribem al 80%, al 85%, al 90%, està molt bé. I la clau sempre és personalitzar.
sempre es personalitza. A partir d'aquí, doncs, jo tenim, si jo el que vull és fer un bon disseny, quin hauria de ser el model de disseny que jo hauria d'utilitzar? Doncs, la proposta seria considerar el model inclusiu. Què vol dir això? Això vol dir, en primer lloc, tenir en compte tots els agents que involucren ciutadania, empreses, institucions, administracions públiques, tots els agents participen de forma equitativa, però de forma activa per assolir les seves fites. Entenem també el context on estem aplicant. Pot ser un context sanitari en un cas, pot ser un procés d'un tràmit d'ajuntament, un tema més administratiu, un tema més judicial, el que sigui, focalitzant i tenint molt clar en quin context ho estem aplicant. Amb les perspectives que toquen, és a dir, amb els requeriments que ens fan falta. I que, en funció de cada servei, hi haurà uns requeriments o uns altres, però els hem de tenir en compte. I a partir d'aquí, utilitzant metodologies que justament segueixin aquesta filosofia, com el disseny centrat en l'usuari, i un conjunt d'eines que ens permetin a nosaltres implementar i desenvolupar tot el procés de disseny fins a arribar, no al producte, sinó fins a arribar a l'experiència que tindrà l'usuari d'utilitzar-lo. De manera que aquest és realment, crec jo no, la nostra fita important. Gràcies, moltes gràcies, Daniel. Mar, ha anat sortint una mica veladament, però sí que demanaríem que ens concretessis una mica més quines són les conseqüències que creus que pot tenir per a la ciutadania el fet de no arribar a entendre en ocasions els textos, els missatges o els discursos que li arriben des de l'administració. Doncs el Daniel ha començat d'una manera molt conceptual aquesta darrera intervenció i jo començaré d'una manera una mica brutal o planera, no? Quines conseqüències té que la ciutadania no entengui els textos o el que li diu l'administració? Doncs mira, una molt fàcil, la pèrdua immensa de temps d'una pila de gent, no? Ara us llegiré un tuit del Jaume Barberà de la setmana passada que crec que és bastant significatiu d'això que us acabo de dir i que segur que penso que quan l'escolteu potser us sentireu reflectits. El Jaume Barberà és aquest periodista que coneixeu bé, que viu a Mollet, i el seu tuit deia: "Veïna de més de 65 anys ha estat seleccionada per ser membre de la mesa electoral a les eleccions d'aquí dos dies. Em demana si la puc ajudar a fer els tràmits per renunciar-hi. Ho faig." Diu: el QR que has d'utilitzar no funciona. L'adreça web tampoc no funciona. Truques a l'Ajuntament de Mollet i ningú respon. I llavors la seva paraula final és vergonyós. Llavors trobo que aquest tuit resumeix molt bé les conseqüències que té no entendre's amb l'administració i no poder accedir-hi, no? Segur que tots els que ens escolten s'han trobat alguna vegada, no?, amb tota la seva bona voluntat, em poso davant de l'ordinador, vaig a fer aquest tràmit i vaig passant per diferents camins i no sóc capaç de fer-los. A vegades no sóc capaç de fer-los tècnicament i a vegades és que no entenc exactament què em demanen. I això té a veure amb que a vegades les administracions, quan es comuniquen amb nosaltres, els seus missatges són informatius. Us he portat també una frase, ara fa poc la meva mare va rebre un grau de dependència i el seu document, el que vam rebre a casa, posava que la senyora tal li concedia en tal grau de discapacitat, no de dependència, perdoneu, un grau de discapacitat, el percentatge tal, i la frase que venia després deia que no procedeix valorar la necessitat del concurs d'una altra persona per a realitzar els actes essencials de la vida diària. No procedeix valorar la necessitat del concurs d'una altra persona per a realitzar els actes essencials de la vida diària. El del concurs et posa una mica nerviosa, perquè clar que és com si anéssim a un concurs de bellesa o a quin tipus de concurs anem, no? I els actes essencials de la vida diària, bueno, pues, les coses que has de fer quotidianament, no? Llavors, a vegades l'administració et comunica amb nosaltres i et vol informar d'una cosa que t'han reconegut o no i no ho entens. Això pot ser més o menys greu i si tens algú al costat que et pugui ajudar, doncs ho pots resoldre. Però és que a vegades no és una qüestió de que t'estan informant d'alguna cosa, sinó que, com deia el Daniel abans, el que et fa l'administració és demanar-te que facis alguna cosa, demanar-te que reaccionis.
I llavors us demano que us poseu al cap un document prototípic per demanar coses al ciutadà, que és el requeriment. Un requeriment requereix que qui el rep faci alguna cosa. Enviar una documentació, pagar un tribut, pagar una multa de trànsit, però quin gran problema és si això que et requereixen tu no ho entens. Per tant, en relació amb el que deia el Romà abans, que parlava d'aquestes barreres i parlava de que l'administració augmenta les barreres a les persones que tenen ja algun tipus de discapacitat, en la població, diguéssim, general, per dir-ho d'alguna manera simple i planera i que ens permeti continuar avançant, el que fa l'administració és incapacitar la major part de la ciutadania a fer segons quins tràmits, perquè comunicant-se de manera poc entenedora el que fa és convertir-nos a tots en persones que no són capaços de fer, ens paralitza i, per tant, no són capaços de fer allò que ens estan demanant. Això què provoca? Doncs provoca que la gent, com en Jaume Barberà dèiem abans, la gent s'enfadi, digui aquest vergonyós, no? Per tant, aquesta forma de comunicar-se que té l'administració amb el ciutadà el que genera són tot de sentiments negatius. Per tant, és una pèrdua de temps perquè hem de trucar, hem de demanar l'ajut d'algú, hem de fer mans i mànigues per aconseguir fer el que ens estan demanant, però és que, a més, no és que és una pèrdua de temps només per nosaltres i per les persones que ens han d'atendre. Si jo no soc capaç de fer el tràmit sola, trucaré per telèfon. Per tant, la persona que està a l'altre costat de telèfon m'haurà d'atendre. I si no em contesta el telèfon, ja aniré a l'oficina i, per tant, col·lapsaré també l'oficina on m'hagin d'atendre. Bé, us deia, i a més, tot això ho faré tremendament enfadada. Enfadada per què? Perquè em sentiré indefensa, no? No sé ben bé el que haig de fer. I també sentiré una certa desconfiança. Això, aquesta frase que he llegit de l'informe de ma mare o qualsevol d'aquestes frases que tots teniu al cap molt millor que jo, no? Algú, la gent es pregunta, però això ho escriuen així perquè no m'enteri? Per tant, és que no haig de confiar en ells? O realment ho escriuen així perquè no hi ha un altre remei? Ja us asseguro que jo, que soc lingüista, hi ha molts altres remeis, moltes altres solucions per escriure les frases aquestes tan críptiques. Per tant, aquesta forma de comunicar-se genera indefensió, genera desconfiança i, sobretot, genera frustració per tot tipus de ciutadans. Imagineu-vos allà assegut davant de l'ordinador intentant fer un tràmit d'aquests amb un procediment complex dels que parlaven els meus companys i no ser capaç de fer-ho i dir, bueno, però és que he de ser tonta, o sigui, com pot ser que no puc fer això jo tota sola de manera autònoma? I l'última cosa que volia dir-vos i que està relacionada amb un tema del que jo crec que us han parlat ja al llarg d'aquesta setmana quan vaig estar mirant el programa, té a veure amb la pèrdua d'oportunitats, aquest fenomen que es diu non-take-up, que és un fenomen pel qual està estudiat i en algunes administracions fins i tot està quantificat quina quantitat de prestacions o d'ajudes que ofereix l'administració es deixen de donar, es deixen de servir, es perden, simplement pel fet que la gent que seria susceptible de demanar-les no sap que existeixen o, si sap, no les entén, no? Per tant, aquesta manca d'accessibilitat a la informació en tots els sentits fa que la gent perdi oportunitats i la gent també més vulnerable, que és justament la que necessita més aquestes oportunitats. Llavors, no sé si coneixeu, perquè he vist que moltes de les persones que ens escolten treballen als ajuntaments. L'Ajuntament de Barcelona està impulsant una plana web que em sembla molt interessant i que està començant a rotllar, que es diu Les meves ajudes. I aquesta plana web de l'Ajuntament de Barcelona el que pretén justament és evitar aquest fenomen del non-take-up. En aquesta plana web, els ciutadans que viuen a Barcelona tenen l'oportunitat d'accedir allà. Hi ha tot el repertori d'ajudes públiques a les quals es pot optar qualsevol ciutadà. Aquesta part és molt interessant perquè estan totes juntes, però també hi ha una part que és sumament interessant sota el meu punt de vista, és que hi ha un simulador, de manera que de manera anònima, sense posar el teu nom i cognom, tu pots entrar allà i dir, mira, la nostra família som 3 persones, m'ho invento, guanyem tant quantitat de cèntims, el simulador et va fent una sèrie de preguntes, guanyem tant quantitat de cèntims, tenim una persona amb el grau de discapacitat tal, i el simulador et diu, d'acord, doncs amb aquestes característiques tu tindries dret a optar a tots aquests ajuts, et diu
l'import aproximat que seria cada, que correspondria a cadascú d'aquests ajuts, i et posa el link, l'enllaç al costat, perquè hi vagis a fer el tràmit. De moment han començat amb subvencions i prestacions municipals, però la intenció és fer-ho autonòmic i estatal. I, per tant, em sembla una idea fantàstica que permetria accedir a una informació que, si no, es perd, no? A vegades es perd, en funció de quin suport la transmet. Per tant, les conseqüències són moltes. Són moltes. Són manca de perdona d'oportunitats, incapacitació de qualsevol persona a fer el que ha de fer, a complir les seves obligacions. La gent d'entrada no vol deixar de pagar tributs. Potser no paga tributs perquè no se'n surt a la primera. Per tant, incapacitat de fer el que hem de fer com a ciutadans i, sobretot, també aquesta sensació de pensar l'administració hauria d'estar al meu servei. En quin moment de la meva vida jo he notat que l'administració està al meu servei? A pocs o a cap. Una mica seria això. Moltes gràcies, Marc. Si els sembla, anem cap a les preguntes del públic. Tenim aproximadament 10 minuts per donar-los resposta, així que els demano una mica de concreció perquè n'hi ha diverses. Comencem amb la Lídia Box, espero haver-ho dit bé, del Consorci de Benestar Social de Gironès i Salt. Ella ens pregunta: com podem millorar l'acompanyament a les persones si la mateixa administració no utilitza un llenguatge planer fàcil d'entendre? Una mica és el que hem dit, però si voleu sintetitzar. Contesto jo? Sí, endavant. Aviam, bueno, jo també m'he pensat així molt a la pregunta. La nostra experiència a l'equip de recerca, que hem analitzat bastant, diguéssim, com es comuniquen moltes administracions de molts nivells, estatal, autonòmic i local, hem arribat a la conclusió de que hi ha una part de la població que necessita un acompanyament més presencial i més de costat, diguéssim, no? I en aquest sentit, no sé si coneixeu també, no sé si hi ha algú de Mataró, però ara a Mataró han obert un espai que es diu Mataró Connecta, que és un espai fabulós, que té 1.000 metres quadrats i una pila de gent treballant. És un espai promogut per l'Ajuntament. Jo l'he visitat i és un espai on el ciutadà pot anar per moltes raons. O sigui, va fer els seus tràmits, però pot anar sol, s'asseu amb un ordinador, comença a fer el tràmit de manera autònoma i si se'n surt, se'n va a casa seu i no cal que parli amb ningú. Per tant, no és que tu hagis d'anar a fer el tràmit allà obligatòriament perquè no te'n surts. O sigui, tu vas allà, si te'n surts, te'n vas. Però també hi ha aquest servei de, bueno, jo vaig allà, sec, i algú fa el tràmit al meu costat. Sempre hi haurà una part de la població que necessiti aquest recolzament. I a part d'aquest recolzament personalitzat, evidentment el que cal fer és un procés de simplificació, del tràmit i de simplificació del llenguatge del tràmit. I com deia abans el Daniel, si el tràmit està recolzat o emparat amb tota una sèrie de referències legals, potser no cal posar-les en allà al mig. A què li importa al ciutadà si això està recollit a la llei tal, a l'article no sé quin, de que no sé quin reglament? Posa-ho al final si ho has de posar, perquè és imprescindible, però no per dir al mig, perquè la major part dels textos administratius comencen d'acord amb el que diu la llei tal. I el primer que busca algú que llegeix un document i que no té temps ni paciència ni ganes de llegir-lo és el que li volen dir. No tota la referència legal, que no li importa res. No? Hi ha un efecte que és l'efecte de la preeminència, que és que jo busco en primer lloc el que vull sentir. Si ja no ho trobo, penso, fins aquí he arribat. I potser deixo de llegir sense haver arribat al que necessitava realment. Si em permet un paral·lelisme entre els llenguatges administratius, el que vostè refereix i el llenguatge periodístic, això en la formació dels periodistes és molt evident. Allò que vols comunicar, posa-ho dalt de tot, en el lead, perquè si no la gent és possible que ja no et passi un segon paràgraf. Perdoni la llicència. No sé si, atesa la intervenció del senyor Romà, també volia donar resposta a aquesta pregunta de la Lídia, de com podem millorar l'acompanyament a les persones si la mateixa administració no utilitza un llenguatge planer i fàcil d'entendre. Doncs, de fet, com això és tan evident, és a dir, que l'administració és una barrera i les persones amb discapacitat intel·lectual tenen, diguem-ne, aquesta dificultat, s'ha començat a incorporar, podríem parlar-ne molt, però
de forma, és a dir, totes les, la major part de persones o moltes persones tenen un acompanyament. S'ha començat a regular figures específiques d'acompanyament, com per exemple el facilitador en l'àmbit de la justícia, perquè és un d'aquests àmbits en els que, per exemple, no, la comprensió és exageradament difícil. No? Imagineu-vos, quan hi ha una sentència que fa referència a una persona, adreçada a una persona, i la persona no entén què se li està dient, realment és una situació de vulneració d'un dret com molt bàsic. No? Per tant, s'està començant a regular figures facilitadores que acompanyen a la persona, que estan entre l'administració i la persona per tal d'acompanyar, per tal de mediar, per tal de facilitar tota aquesta interacció persona-administració. Però, clar, aquesta no hauria de ser només la solució, no? Requeriria d'intervenir també en aquest entorn, no? Però bueno, això ja... De moment, la solució immediata és aquesta. Moltes gràcies. Una pregunta ara de la Raquel Sanz, de l'Ajuntament de Castelldefels, adreçada a la Mar. Diu, com és possible que l'administració avanci en noves normatives que garanteixin aquests drets i, a la vegada, el dia a dia de la seva acció, dificulti l'accessibilitat a la informació i la personalització cap a la ciutadania? Una pregunta per la qual no tinc resposta, però és una gran pregunta. De tota manera, us en recordeu que us heu explicat això de l'informe de Prodigioso Volcán i he dit només un 20% dels tràmits té problemes d'accessibilitat o d'usabilitat, no recordo exactament el que la dada, no? I en canvi el 72% té problemes relacionats amb el llenguatge. Això té a veure amb la reglamentació. L'accessibilitat i la usabilitat està reglamentada per llei i el dret a entendre estrictament lingüístic, és a dir, el fet de que tots els documents de l'administració hagin d'estar escrits amb un llenguatge entenedor, planer, no vull dir col·loquial perquè no se me mal interpreti, no? Senzill, que tothom pugui entendre, aquesta part lingüística, això no està encara recollit a cap llei, ni a la llei de transparència, no consta. I ara se sobreentén, no? Es desprèn d'allà, però no està escrit que qualsevol document que l'administració t'enviï i que t'afecti, hagi d'estar escrit en llenguatge que tu puguis entendre. Per tant, el dret a entendre, que és un sintagma que cada cop s'escolta més, de fet no és encara un dret des de la perspectiva lingüística. Llavors, potser és per això, però no tinc una resposta perquè em sembla d'una incongruència brutal i em sembla d'una pèrdua absoluta de cèntims i recursos. Tot el temps que la gent destina a atendre consultes que es podrien resoldre si tu posessis al web, a la seu, on sigui, una frase més entenedora d'aquesta del concurs de la meva mare, tot el temps que en aclarir això és molt de temps i són molts cèntims, i a d'altres països això està comptat en termes econòmics, i nosaltres encara no ho hem fet. Sembla que ens s'obri el diner. Molt ràpidament, perquè només ens queden 3 minuts, els trasllado una pregunta de la Montse Nieto, que m'agradaria que responguessin els 3 breument. Ens pregunta, bé, davant d'aquesta situació, què podem fer els empleats i empleades de les administracions públiques per intentar posar algun granet de sorra que ajudi a revertir la situació? Comencem pel Daniel. Sí, jo aconsello una reflexió. És un comentari que hem fet tot sovint, no? Que li diem la reflexió del 20-80, no? De que amb un 20% d'esforç que fiquem tots, aconseguim resoldre el 80% dels problemes. I al revés, per resoldre el 20% dels problemes que ens queden, ens falta com a mínim el 80% de l'esforç. És a dir, si tots fiquem una mica de la nostra part, aconseguim moltíssim. I a més, amb un aspecte important, i és que no és només comprendre el llenguatge, és comprendre el procés. És comprendre el servei, és comprendre el resultat que nosaltres volem obtenir. Aquesta visió que comentava jo abans, no? De quina és l'experiència que té l'usuari. I sobretot, com ja també apuntava la Mar, no? Les normes. Tenim moltes normes que hem de complir. I això, i això implica una altra vegada, implica formació, però també implica que la definició inicial del servei de qualsevol projecte, que el plec de condicions fiquem, escolta, sé que és obvi, i no ho diem mai, és omissió del llenguatge, és omissió del llenguatge, no diem mai que hem de complir la norma, però és que després no només ho hem de demanar, sinó que hem de vetllar perquè es compleixi. Marc, què podem fer?
Doncs, com a treballador públic, jo faria una mica el que ha dit el Daniel. Seria, clar, a vegades demanem als treballadors que facin coses que potser tampoc no saben fer. És a dir, perdoneu-me, disculpeu-me, si no, us vull ofendre en cap sentit, però el que vull dir és que si a tu t'estan demanant que un tràmit que és mega complicat l'expliquis de manera simple, però també està transmès i tu sempre l'has escoltat amb un llenguatge crític, tu has de fer com una mena de traductor, has de fer de traductor i potser tampoc no tens la formació adequada per fer aquest procés de traducció d'aquest procediment i d'aquest llenguatge a un llenguatge més planer. Per tant, jo el que faria és demanar formació específica sobre això, tenim molt clar que aquesta formació et permetrà, o sigui, t'ocuparà un temps, com el que estem ara tenint, però et permetrà després estalviar moltíssim temps perquè podràs explicar molt millor coses que ara t'estan robant temps. I això jo crec que és la clau, sota el meu punt de vista. Romà. Doncs jo crec que s'ha dit gairebé tot, o no crec que aportaré massa cosa nova, però coincidim una mica amb el que es deia. Jo crec que, primer de tot, que no tothom té la mateixa responsabilitat, és a dir, que és necessari que s'impulsin reglaments clars per aplicar mesures, etcètera, etcètera, vull dir que això està allà, però que, per una altra part, sí que jo crec que cal incorporar, és a dir, que un dels professionals pot adoptar una posició més proactiva a l'hora de poder actuar, i incorporaria com aquest element més des de l'empatia, també. És a dir, que al final jo crec que aquesta vessant més humana d'interacció, de relació amb l'altre, no? L'altre que tenim davant, que l'entenem com a igual, jo crec que també és important incorporar, tenir clara aquesta vessant i des d'aquí, doncs, poder actuar. Molt bé, està claríssim que hi ha un problema real, però també em fa l'efecte que el tenen molt clarament identificat i segurament el fet que n'estiguem parlant en aquesta taula n'és una bona mostra i segur que tenir identificats els problemes és la millor manera de començar a treballar per donar-hi solucions. Els desitjo molta sort en aquest camí a vostès i a tots els que ens estan escoltant. Ara farem una petita pausa d'uns 15 minuts i després, primer, permetin-me que els agraeixi a tots tres novament la seva participació i les seves aportacions, que han estat realment molt interessants. I com els deia, ara farem una pausa d'aproximadament uns 15 minuts i després continuarem amb una nova sessió de l'Escola d'Estiu, en aquest cas amb una taula sobre salut en perspectiva de gènere i una altra sobre la qualitat en l'atenció social domiciliària. Ens retrobem, doncs, d'aquí 15 minuts. Molt bon dia.
podeu engegar les càmeres.